i l'increment de preus de l'energia està accelerant un debat que, de fet, ja fa anys que està sobre la taula, com és el de la sostenibilitat dels habitatges. En aquest sentit, Sant Pere de Ribes treballa en un projecte per aplicar mesures que contribueixin tant a l'eficiència energètica com a la reducció de les emissions en els seus edificis municipals. L'Ajuntament espera poder rebre fons europeus per acabar fent en els edificis que depenen d'ell el mateix que ja està fent en el que és un dels seus espais de referència al municipi. Estan buscant els punts de la Masia de Can Puigcent de Ribes per on es pot escapar l'aire dels espais interiors, avaluant així la capacitat d'aïllament de les seves parets i mesurar l'eficiència energètica de l'edifici. Per fer-ho, creen una sobrepressió amb ventiladors que faciliten veure el comportament de l'aire i amb càmeres termogràfiques detectar possibles punts de fuga. És la primera vegada que realitzen proves com aquestes en una instal·lació municipal a Sant Pere de Ribes. I és, de fet, una prova pilot que repetirà en altres edificis municipals. En el cas de Can Puig, ja fa 3 anys que es treballa en aquest sentit, aplicant millores i mesures, aprofitant també subvencions europees, renovació de finestres, dels aïllaments tèrmics i del sistema de climatització i la instal·lació de plaques solars. Són actuacions que es contemplen, actuacions que a la llarga. La idea és que es tinguin en compte ja en el moment de construcció dels edificis. En muchos casos nos contratan una vez que el edificio está acabado y a partir de ahí buscar las posibles deficiencias es muy difícil. Lo suyo es controlarlo durante esa fase, analitzar ventanes, analitzar cobertes, passos d'instal·lacions. Estem en un context d'emergència climàtica, per un costat, una inflació molt gran, no? El preu de l'energia és molt alt i bueno, hem d'actuar ja. L'experiència forma part d'un pla per millorar l'eficiència energètica dels edificis que depenen de l'Ajuntament ribetà i que confia rebre fons europeus Next Generation per executar-lo. Segons un estudi municipal, tots ells poden ser autosuficients energèticament. Per això la idea és posar-hi plaques solars, en una estratègia que també té en compte l'ús de biomassa per deixar de dependre del gas, edificis autosuficients, amb capacitat fins i tot de generar energia sobrant. Tots els equipaments són autosuficients en quant a energia i, a més, generen un plus d'energia entre un 17% aproximadament, que aquest plus d'energia es pot repartir en un radi de 500 metres a veïns i veïnes, sobretot amb vulnerabilitat energètica. Per tant, ara que estem fent ajuts econòmics a la vulnerabilitat, en aquest cas seran ajuts directes ja d'energia, no econòmics, sinó ja d'energia produïda per l'energia fotovoltaica. Amb actuacions com la que s'està fent a Can Puig, el nivell de consum energètic es calcula que es pot reduir fins a un 60% i el volum d'emissions un altre 60%. Un exemple de cap a on camina la sostenibilitat dels edificis en el futur més immediat.